Que són vergonyants les retribucions de les principals empreses estatals? Clar, mira si ho són. Entre els 10 responsables d'aquestes empreses fa un total de 96,6 milions a l'any el que cobren, o el que és el mateix, una mitjana de 6,9 milions per persona. Que parlem de milions, de milions d'euros. Poca broma. Doncs això, aquestes retribucions vergonyants tenen molt poc a veure amb les nostres nòmines i menys encara amb les dels pensionistes i jubilats que no arriben ni als 10.900 euros a l'any per passar 12 mesos de les seues vides. Per poder-nos preparar per al món que ja s'acosta, s'ha de pensar a equilibrar la balança econòmica, però també la social, fins i tot la filosòfica i la política de la societat en el seu conjunt. Aquestes diferències tan bèsties no beneficien més que els de dalt.